Nova York, Jamaica o Egipte? Avui els alumnes de l'Òmnia de Solsona, de la Unitat d'Escolarització Compartida La Frau, somien amb algun destí llunyà arreu del món? Avui no hi ha ciutat impossible, només cal buscar informació i fer una entrada al seu blog. Nova York, perquè és un lloc que més m'agrada. Anar a la platja i si també hi hagués algun estadi. La UEC, és a dir, la Unitat d'Escolarització Compartida, és un recurs per nois i noies de l'ESO amb necessitats educatives especials per la seva inadaptació a l'escola convencional. A la UEC treballen hàbits, comportaments, dinàmiques de grup i a més tenen l'opció d'aconseguir l'ESO. Bueno, són nois que no els agrada estudiar, que en els seus centres no estudiaven, tenien problemes de comportament, tenien bastant retard d'aprenentatge i llavors des dels centres es decideix que és millor que vagin a la UEC perquè la UEC realitza un aprenentatge més pràctic. No tant d'estar a la taula amb els colzes a la taula i 6 hores seguides, sinó que és més dinàmic i llavors pel seu perfil els hi va millor. La UEC no disposa de recursos suficients per oferir formació digital als seus alumnes, així que cada setmana venen a l'Òmnia 14 joves en 2 torns diferents. Es treballa en competències digitals alhora que s'ensenyen continguts propis de l'educació secundària. Doncs el que fem bàsicament és a través d'una plataforma Moodle treballem una mica els continguts bàsics curriculars, el que seria el català, les matemàtiques, llavors l'educadora els hi fica exercicis per fer, ells entren a la plataforma i treballen sobre aquests continguts. A part d'això, el que intentem també és que adquireixin competències bàsiques en el que són el processador de textos i recerca per internet. Del OpenOffice, d'internet, que fem pàgines de blogs i això, i també fem vídeo, muntem vídeos amb el Movie Maker. M'agrada fer treballs per l'escola, per la UEC, i he sabut com es feia un vídeo i com es feia una memòria. He après a anar a pàgines com a blogs, a buscar informació a Wikipedia, l'enciclopèdia, fer servir el traductor, el diccionari en català. A mi m'agrada fer informàtica perquè sé més o menys coses i el que no m'agrada és coses difícils. I és que malgrat el seu domini d'internet i les xarxes socials, els seus educadors i la dinamitzadora de l'Òmnia van detectar més dificultats en l'ús d'eines ofimàtiques. Perquè sí que és veritat que ells són molt hàbils fent recerca per internet o utilitzant els jocs o el Facebook, però a l'hora de la veritat, quan han de fer algun treball, potser aquestes coses bàsiques de fer un títol, de subratllar, de que tot tingui una coherència, doncs els hi falta una miqueta. Que sàpiguen que hi poden fer altres coses, que no només serveix l'ordinador per connectar-se al Facebook i jugar a jocs, sinó que és una eina per ells, perquè es puguin desenvolupar i puguin trobar coses que els interessin i que aprenguin. A banda del treball amb la UEC, l'Òmnia de Solsona també ofereix tallers i formació a altres col·lectius i entitats de la ciutat. Amb Amisol, un centre per a persones amb discapacitat, treballen activitats de relació i comprensió. O amb la gent gran de l'Ajuntament, amb els que fan iniciació i imatge digital. Un contacte amb el teixit associatiu de la ciutat que consideren imprescindible.
Sí, evidentment, si no hi hagués el Punt Òmnia que pogués oferir totes aquestes activitats, doncs bueno, ells s'ho perdrien, no? El col·lectiu de l'Emissol. Sí que la seva entitat potser tenen un o dos ordinadors, però d'aquesta forma en poden gaudir uns quants. Ara mateix doncs, són com uns 20 usuaris que venen i si no, no tindrien l'oportunitat de fer tot això. Sí, és molt important.